L'Horta de València és un paisatge cultural d'un valor extraordinari. L'any 2019 va ser declarat SIPAM, Sistema Important del Patrimoni Agrícola Mundial, per part de la FAO, de la Food and Agriculture Organization, que la FAO premia els SIPAMs per la seva tradició, per la seva innovació, per la seva biodiversitat, perquè són sistemes resilients. Des de 1960 cap així, en els últims 60 anys, l'Horta de València ha patit una dràstica reducció a causa de la urbanització que s'ha produït al voltant de la ciutat de València i de la seva àrea metropolitana. Això ha reduït l'extensió de 13.000 hectàrees en el moment de màxima expansió de l'Horta fins a les actuals, en 2020, que només n'hi ha unes 5.000 aproximadament. D'esta horta que s'ha perdut, d'esta horta desapareguda, què és el que queda? Sorprenentment, una de les coses millor preservades d'esta horta desapareguda és la toponímia. El nom dels llocs continua vigent, continua existint, ha perdut la seva funcionalitat, però encara existeix. I si nosaltres estudiem la toponímia, podem fer una reconstrucció virtual d'aquest paisatge desaparegut. Com a mostra de que la toponímia és un element que serveix per a la reconstitució virtual dels paisatges desapareguts, anem a parlar, en aquest cas, dels topònims urbans, dels topònims de pobles o topònims de ciutats que actualment sobreviuen a l'Horta de València. Vaig explicar el seu origen i així veurem la seva relació amb aquest paisatge desaparegut de l'Horta. D'una banda, volem destacar l'origen històrico-lingüístic. I en l'origen històrico-lingüístic d'aquests topònims urbans, quasi tots són d'origen llatí, del segle II abans de Crist al segle VIII després de Crist, o d'origen àrab, del segle VIII al segle XIII aproximadament. Encara que n'hi ha alguns que són posteriors a Jaume I. I també volem destacar el contingut semàntic. Quant al contingut semàntic, n'hi ha tres grups principals. Els topònims físics, i dins dels físics podem parlar d'orotopònims, depressions, elevacions, fitotopònims, elements naturals del paisatge, vegetació, millor dit, vegetació, i hidrotopònims, topònims relacionats amb l'aigua. El tercer grup de topònims són els agrotopònims, i dins d'aquest grup tenim un subgrup referit a propietaris rurals, un altre grup referit a séquies i assuts propis de l'Horta de València, i el tercer grup referit a la no-horta, al secà. Pel que fa al primer grup de topònims, els topònims que deriven de la geografia física, cal destacar, per exemple, Godella. Godella deriva del llatí cos cotis, que vol dir pedra, i el sufix ella seria com a pedrella, pedreguer o rocam. I, en aquest cas, Godella destaca perquè és, sabeu, en l'Horta de València predominen les terres d'al·luvió, però Godella seria el primer punt en el qual apareixen roques i pedres. De fet, Godella és el lloc d'on prové la pedra amb la qual es van construir els monuments gòtics de la ciutat de València. I al costat de Godella està Rocafort, que en aquest cas és un topònim transparent, roca forta. És com Godella, però en valencià. I un altre topònim d'orotopònim relacionat amb elevació és el Puig. El Puig és un topònim transparent, és el tossal on està la muntanyeta de la Patà, on es va produir la batalla, la famosa batalla en 1237, per la qual la victòria cristiana va provocar que Jaume I a l'any següent prenguera la ciutat de València. Un altre topònim d'origen físic, en aquest cas relacionat amb l'aigua, hidrotopònim, és Torrent. Torrent és un topònim transparent. Torrent fa referència al barranc de Torrent o al torrent de Torrent, que és el que envolta l'alqueria primitiva de l'actual població de Torrent. Un altre hidrotopònim seria Puçol. Puçol deriva de Puteolu. Puteolu vol dir pouet, però no seria un pou artificial, sinó que seria un pou natural, probablement un ullal. I un altre hidrotopònim seria Catarroja. Catarroja, capita, rúbea, és a dir, punta roja, i fa referència al mateix barranc de Torrent que quan entra en l'Albufera fa una entrada perquè hi ha una acumulació d'al·luvions i aquesta punta seria el que dona origen al nom Catarroja. Un altre topònim també de caràcter físic seria, en aquest cas, fitotopònim, relacionat amb la vegetació, seria Xirivella. Xirivella deriva del llatí silvella, és a dir, bosquet, un bosc xicotet. Probablement hi havia una zona de vegetació natural arbòria envoltada de cultius, i això ha donat nom a l'alqueria de Xirivella.
Un segon grup de topònims del que fan referència als actuals pobles i ciutats de l'Horta són els ecotopònims, i dins d'aquest segon grup podem destacar els topònims de poblament. Alguns són transparents, Lloc Nou és transparent, Poble Nou és transparent, Cabanyal, lloc de cabanyes, és transparent, Campanar, del llatí campanar, que també vol dir lloc de cabanyes, Museros, lloc de masos, els masoveros, els museros, Alfara, que és àrab i que significa el barri, o Aldaia, que significa l'aldea. Dins del grup d'ecotopònims cal també parlar dels topònims defensius. Per exemple, la Torre, Alcàsser és una fortalesa en àrab, Alboraya és una torreta, una torre xicoteta, una torre defensiva prop del mar per a defendre's o per a previndre els atacs dels pirates cristians, o Burjassot, on la forma Burj és de l'àrab i significa torre. Burjassot està en un lloc a una certa altitud en la qual és fàcil controlar gran part del territori de l'Horta. El mateix topònim València és un topònim defensiu, alegòric, no hi ha cap construcció, però València vol dir la que val, la que és bona, la que té valor, i es refereix a que és una zona ben defensada, rica, agrícolament parlant, i l'arrel val és la mateixa que l'anglès wall, que significa mur defensiu, o que el valencià vall, el vall, que significa un fossat. Caldria parlar també dels odònims, camins, és a dir, topònims, noms de camins. I així cal destacar el grup que comença per Massa. Massalfassar, Massamagrell, Massanassa o Massarrojos. Tots deriven de Massa. Massa, Manzal, àrab, que vol dir hostal. No és ben bé el camí, però sí és les cases que estan al costat dels camins, els hostals, per a que els viatgers puguen descansar, beure, menjar, dormir, o per a la gent, agricultors, llauradors de la rodalia, puguen anar també a beure, a menjar, el que siga. Albalat significa en àrab el camí empedrat, i els àrabs van trobar en Albalat dels Sorells, o en Albalat de la Ribera, o en Albalat dels Tarongers, un tros de calçada empedrada, l'antiga via Augusta, o la via que anava cap a Saragossa, i es va cridar l'atenció i van anomenar amb aquest nom este territori. I per últim, el odònim principal és quart. Quart és molt fàcil, quart és llatí de quartum i vol dir la quarta milla. La quarta milla comptant des del centre de València, l'actual plaça de Mare de Déu, on estava el Fòrum Romà, hi havia un camí cap a ponent, i la quarta milla, equivalent al quilòmetre 6 aproximadament, es trobava Quart. Es trobava una zona que es va ser coneguda com a Quart, que després els musulmans van crear una alqueria i li van dir amb el nom de Quart. Pel que fa al grup d'antrotopònims, noms de persona, són molt importants els d'origen aràbic. I dins dels d'origen aràbic, tots els que comencen per Beni. Beni vol dir fills de, família de, clan de, són famílies extenses, famílies clàniques, i n'hi ha moltíssims a tot el País Valencià, però a l'Horta de València també, moltíssims. Benitússer, Beniparrell, Benimamet, Benimaclet, Benifarats, Benimassot, actualment es diu Fort d'Alcedo, històricament Benimassot, Benicalap, Beniferri o Benàger, el nom d'una sèquia, fins i tot Vinalesa, i fan referència a una propietat rural, a una alqueria i a unes terres d'horta al seu voltant. Després també hi ha antropònims d'origen llatí, com per exemple Paterna, la propietat del pare, que és heretada per alguna persona, o Picassent, la propietat d'un senyor que es deia Picatius. Hi ha algun antropònim d'origen català, com per exemple Montcada. És un llinatge d'origen català que dona nom a una torre, a una alqueria i a una sèquia. Una sèquia molt important, la sèquia de Montcada. Uns altres tipus d'agrotopònims són, per exemple, Russafa, que significa en àrab el jardí, o Real, els jardins del Real. També agrotopònims són Mislata i Mestalla. Tenen el mateix significat, signifiquen assut. I un altre topònim relacionat amb elements de l'horta és Alaquàs. Alaquàs vol dir els arcs, és àrab. Alaquàs és els arcs. I se refereix als arcs de la sèquia de Benàger que passaven el
el barranc de la Saleta, que està entre Alaquàs i Aldaia, i aquests arcs els àrabs acaben nomenant-los Al-Aquàs, i avui dia ho hem heretat aquest topònim Alaquàs. I agrotopònims, que en aquest cas no són d'horta, són l'antihorta, són el secà. Vull destacar tres. El val, el lloc que no es rega en aigua de riu, sinó que es rega quan plou. Quan val, vol. Quan plora val, se rega el territori. És un secà. Paiporta. Paiporta significa prop horta. Prop horta, pròxima a l'horta, però està molt pròxima, la séquia de Faitanar està molt a prop, però l'alqueria històrica de Paiporta no està en la zona d'àmbit regat, justament està a l'altra banda, a la zona de secà, al costat del barranc de Torrent. I Rafelbunyol. Rafelbunyol és una zona de secà, històricament, ara no, però històricament és de secà. Rafel és equivalent a mas. Un mas, per contrast amb Alqueria, Alqueria és una zona regada, horta, i mas és una zona de secà. El Rafel seria com un mas. Bunyol probablement vulgui dir vinya, el mas de la vinya. L'anàlisi toponímica, l'estudi dels topònims, és una tècnica, una ciència fonamental per a la reconstitució virtual de paisatges desapareguts, de paisatges que ja no existeixen